Després d'una setmana i mitja des de la seva inauguració, el pavelló esportiu del Toll i l'Alberca ha començat a acollir les pràctiques esportives dels diferents clubs i equips de Torrent. El pavelló esportiu del Toll i l'Alberca va començar a oferir les seues instal·lacions esportives fa més d'una setmana. A l'acte de visita, dirigida pel gerent Paco Sánchez, han acudit alguns dels membres de l'Ajuntament de Torrent, entre ells la regidora d'Esports, Susi Ferrer, acompanyada de l'alcalde de Torrent, Jesús Ros. El nou pavelló mesura 3.000 metres quadrats i disposa d'una pista de 44 metres de longitud. Aquesta pista es pot dividir en tres zones transversals més i permet la pràctica de diferents modalitats com el bàsquet, el handball, futbol sala, voleibol i també gimnàstica rítmica. Per altra banda, les instal·lacions compten amb 4 vestidors per als equips, 2 per als àrbitres i una farmaciola. En relació amb el funcionament del pavelló, Susi Ferrer ha destacat que... La veritat que els clubs, com us he dit abans, estan molt, molt agraïts i molt contents de tindre una instal·lació nova. Estan esperant a veure quan passi estos dies de vacunació de l'edat, pues com anem a ajustar-se una altra vegada. La regidora d'Esports de Torrent ha insistit en l'accessibilitat al pavelló, al qual s'entra mitjançant rampes i es troba tot situat al mateix nivell. En la part exterior de la parcel·la hi ha una zona d'aparcament i un jardí que retindrà l'aigua de la pluja. Per altra banda, està previst continuar amb l'ampliació de les zones esportives, entre elles la futura construcció d'un parc de calistènia a l'exterior del centre, per ampliar així l'oferta esportiva.